Benvinguts i benvingudes. Gràcies per assistir en esta gèlida vesprada a este lloc remot, difícil de trobar, però bueno, almenys algunes persones sí que hem arribat, ho hem trobat. I sobretot perquè val la pena allò que anem a tractar aquesta vesprada. El primer és dir-vos que tot este muntatge que hi ha d'altaveu, de càmeres, etc., és perquè el que volem realment som conscients de que el contingut que anem a compartir esta vesprada amb tots i totes és un contingut molt vàlid i que pot ajudar a despertar mentalitats, pot ajudar a moure coses, a moure consciències. I aleshores anem a gravar-ho tot en vídeo per a ficar-ho després en YouTube i totes aquestes coses i donar-li una mica de difusió perquè realment no cal, per sentir-nos nosaltres simplement no caldria tot este. Dit això, aquestes són les terceres jornades regeneratives que organitzem des de l'entitat del Camp a la Taula. Quan se plantejàrem crear aquest tipus d'eventos estem pensant en els possibles noms que podíem gastar per elles. I finalment arribarem a aquest acord de regeneratives. Per què? Perquè el nostre ànim realment és la transformació, la regeneració d'allò en què treballem. No únicament la regeneració del sol, sinó també a través d'esta eina, que és el sol, arribar a una regeneració major, la regeneració social de les nostres relacions. Vivim en un món en el que encara hi ha molta visió newtoniana de les coses, les coses per separat, analitzem cadascuna per el seu rotllo i s'oblidem de que realment la riquesa està en les relacions que hi ha entre aquestes coses. Aquestes relacions és el que nosaltres volem treballar, les nostres relacions en el terra, en els microorganismes, en les persones, en les institucions, en els iguals, en els diferents, en els diversos, en tots i en totes. I aquest és el motiu pel qual nosaltres anarem a aquest títol tan bonico de les jornades regeneratives. Enguany tenim altra vegada dues sessions, una primera sessió, que és la d'avui, que vam centrar-se en un projecte, en dos projectes molt potents, centrats en el compostatge, en solucionar un problema que tenen tant els agricultors i agricultores com nosaltres, que és què fer en les restes orgàniques. Jo m'ha agradat una vegada, la primera vegada que vaig sentir a Vicent que parlaven de la matèria orgànica no productiva, o alguna cosa així. Què fem en la matèria orgànica no productiva, siga en les ciutats, siga en el món agrícola. Aleshores, avui anem a parlar d'aquestes dues versions, com ho volem abordar en el món agrícola i agafant des d'ahir el coneixement i des d'ahir agafant el testic, anem a presentar una miqueta el que hem fet així, el que estem fent en Narval des de fa 3 anys i molt específicament el que hem fet enguany, en aquest contracte que tenim en l'Ajuntament de Narval. No m'enrotllo més, simplement presentar a Vicente Blay, ell és ingeniero agrònomo, de bons, perquè n'hi ha que fer una distinció, i ell treballa com a tècnic del projecte Agrocompost, que és un projecte de la Universitat Miguel Hernández d'Elche i que ell mateix ens va a presentar. Això ja me calle i li dono la paraula a Vicent. Gràcies. Gràcies a tu, Salva. Primer, agrair-vos que vingueu avui a sentir-me parlar de compost també, que reciclatge de matèria orgànica no és una cosa que uno pensa a fer un nivell per la vesprada, però bueno. Jo, primer, quan parlem de comunitats regeneradores, jo la meva xerrada va parlar una miqueta parlaré del que és el projecte Agrocompost per donar-lo a conèixer i després tenim uns quants exemples, entre ells la del bar circular, que nosaltres el que fem és assessorar a la gent a convèncer-la o la gent que està convençuda li donem facilitat perquè pugui fer compost. I res, jo l'únic que faig és vaig explicar el que és el projecte Compost
i no anem a entrar en qüestions tècniques, però bueno, que si voleu tenir puntes o qualsevol cosa, pues, ja veureu que tenim prou experiència des de lo més menudetes a la més gran i més o menys el nostre projecte és dins de lo que és un treball que treballem en Conselleria d'Agricultura i en Conselleria de Medi Ambient, un conveni que té la universitat en aquestes dues conselleries i l'assessorament que fem és de debades total, no? Entonces, que cal aprofitar aquestes cosetes que n'hi ha no? I interar-se, pues això. Bueno, sense més, si vol passar també, és que jo el primer que també se canvi de què parlar, però bueno, quasi m'agrada parlar una miqueta que si no veig clar. Jo, primer quan parlem d'això, estem regenerant, perquè estem regenerant, doncs, que diguem que la Terra tenia una fertilitat, sempre ha tingut una fertilitat durant milions d'anys que costa fer el sol. O sigui, el sol és una cosa molt complicada de fer i al llarg de la història va fent-se poquet a poquet. La matèria orgànica, perquè estem parlant de regenerar, perquè este sol, poquet a poquet, en aquests últims anys, ha anat perdent fertilitat. Poquet a poquet, l'agricultura industrial suplia aquesta falta de fertilitat mitjançant els nutrients químics, però hi ha un moment en què s'estan donant compte de que no és suficient, o sigui, que fa falta alguna més. No? I això, alguna més que fa falta, doncs, investigant, pues, bueno, hi ha molta gent, investigadors com nosaltres, que estem treballant en un tema d'utilització, perquè que hi ha molt de sempre estem dient que la importància que té la fertilitat que té un sol depèn fonamentalment d'una part molt menudeta, o molt d'un 5%, no? De lo que és un percentatge d'un sol, una part molt menudeta, que és la matèria orgànica. Aquest sol és la que reposa la seva fertilitat, perquè d'aquesta matèria orgànica se produeixen molts intercanvis de nutrients, és on estan visquent els microorganismes, és la interacció també entre la part, diguem, interacció entre la part química, o sigui, la part mineral, entonces és molt important i la part fonamental és el 5%, és el més important. D'això estem parlant. Sí, es que puede ser pasar soles. No, pero es un rollo porque te parece y continúa. Vale. Bueno, es eso, ese 5% anem a estar parlant nosaltres. Tota la xerrada nostra, lo més important és esa part molt tan menudeta que hem de regenerar perquè l'estem perdent, no? I veurem les conseqüències que té. Esto es un estudi que se va a hacer en el Mediterráneo del Este, que para no, vamos a pasar a sí, vamos a pasar. Sí, porque si no... Gràcies a alguna cosa per exemple. Aquí veig un mapa d'Espanya i és un treball que està mirant el porcentaje de carbono que hi ha en la superfície de l'Espanya i, com podem veure, diguem que l'estoc de carbono entre el 2,40 que són més oscurs, només hi ha un estoc de carbono adequat, a més o menys en la zona del Pirineu. Tota la resta, el que és el Mediterrani i la resta d'Espanya, també està igual, però l'estudi se va fer aquí, tenim una carència prou important de carbono, de matèria orgànica en la terra. Això és perquè les centrales estan sent menor que les incides, o sigui, realment està emitint-se més CO2 en les pràctiques que portem en l'agricultura actualment, més que el carbono que estem impulsant en la matèria orgànica que estem tirant. Aleshores, para poder revertir este problema, pues bueno, comenzar a introduir més entrada més que incidir, ¿no? Para reconstrucció, para regenerar lo que es la materia orgánica en la Terra, que es la responsable de la fertilidad, ¿no? En esta manera de eso, de regenerar, pues eso que estem parlant nosaltres, pues parlem de lo que fem de la minoria de nutrients. Hem de buscar esos nutrients on estiguen, ¿no? On tenim tota la matèria orgànica? Pot estar en el camp, en les restes agrícoles, pot estar en les ciutats, en els residus que generem, poden estar en els animals, en les granges, hi ha moltes fonts de matèria orgànica i el que hem de fer com a tècnics o com a enginyers o com a ciutadans és començar a buscar aquests nutrients on estan. Estem parlant també d'economia circular, és una cosa que està parlant-se molt en Europa, és una estratègia, perquè se'n donen compte que hem de començar a continuar ficant el carbono dins de la terra, no? No podem funcionar sempre extraient, no sé, ara mateix comença, avui comencem aquí, però comença també el COP28 també, no? Però això fa l'incomença. Està contraprogramat. Bueno, pues eso, la resposta, pues nosotros la tenim, ¿no? Pero bueno, damunt
hem de passar que si un no és agricultor, que els últims, des de la guerra d'Ucrània, pues, els preus de lo que són fertilitzants i coses d'aquestes pues, han duplicat, no? O triplicat inclús. Pues és que inclús que fa 3 o 4 anys el que és la gestió de matèria orgànica podia estar molt bé, perquè inclús era una cosa que hem de plantejar perquè podia tindre un cost major que el que és la fertilització habitual que porta qualsevol agricultor mitjançant la química, però actualment ja la química està molt més cara inclús que la fertilització orgànica. Entonces, si és millor per la terra, és millor per el medi ambient, és millor per les nostres plantes i és més econòmic amunt, doncs per què no intentem canviar una miqueta? I busquem els orígens on estiguen. On les busquem, no? Pues en aquesta manera de funcionar naix el que és el projecte agrocompost, no? O sigui, següent. És el que s'ha dit. És un conveni que ja portem, va començar el 2017, molt poqueta cosa, una persona, allà en el laboratori de la universitat, però ja portem 6 anys de treballar, no? Hem fet molta feina. Lo més bonic del projecte agrocompost és que és un projecte d'investigació i experimentació en agrocompostatge, ¿vale? Pero Valencia quedó favorir la formación y el desarrollo colaborativo, o sea, nosotros también trabajamos en la SER y lo más importante que es in situ, digamos, lo que, ¿cómo enseñamos nosotros a hacer compost? Pues tú tienes una inquietud, ¿no? De ver el compost que es, o en este caso Salva, va a fiscular la inquietud y nos localiza. Y nosotros venimos en ells y pues eso, fes així, alguns dubtes que poden tindre, que sempre això, que sempre, claro, quan comencem a fer una cosa nova, pots agarrar tutorials d'internet, però hi ha molts que són molt roïns i altres que són bons, no? No, pues ya, bueno, nosaltres anem al puesto y al puesto ayudemos, ¿no? Y entonces lo que se trata es de obtener una materia orgánica de calidad, o sea, realmente, al final la materia orgánica siempre se degrada. La matèria orgànica sempre s'oxida. Al final, tota la matèria orgànica que tenim arriba a ser compost, no matèria orgànica degradada. Però també, si fem un procés adequat i controlat, podem tindre una matèria orgànica de qualitat i que tinga tots els nutrients que tenia la matèria orgànica anterior. Les coses de o cuines bé o cuines, no sé, sempre se pot fer les coses bé o mal. Con el compostatge també. I nosaltres que intentem és dir, bueno, si ho fas així, no, al final tota la matèria orgànica acaba en un lloc, però si ho fem en les condicions adequades i tu te fas càrrec d'aquest compost, d'aquest procés, doncs arribaràs a tindre un compost de qualitat amb tots els nutrients que haurien de tindre i totes les característiques que haurien de tindre. Pues això, el compost entonces com treballa al final. Esto puede anar molt de pressa, però bueno. És un procés integral, això que mostramos, agarrem les mostres de les matèries, dels ingredients que tu tens, per exemple, un que és agricultor que té una taronja, que és la remota, el fem que té, agarrem unes mostres, intentem actuar la barreja per fer el te donem un termòmetre per fer el control de les temperatures, després, diguem, quan se té que... O sigui, diguem que anem xerrant tot el procés que durant 3 o 4 mesos de fer el compost, doncs anem acompanyant a la gent, no? I al final, inclús, donem un informe, un informe, diguem, que agarrem una mostra quan està al final i l'analitzem en el laboratori i diguem, doncs això de aquestes característiques, aquests fertilitzants, aquestes coses, no? De cas és que això que des d'una cosa que és un residu, nosaltres intentem aconseguir un producte de qualitat. Este es el tipo de informe, porque está el NPK, como es un fertilizante, que estem obtenint característiques agronòmiques, dosificació, metalls pesats que pot tindre. Perquè tot això, quan traguem un fertilitzant al mercat, també hem de ser conscients que hi ha una legislació que s'ha de complir. Inclús quan fem un compost de urbà, inclús per poder utilitzar-lo després en el camp, s'ha d'analitzar que no tinga determinats patògens, coses d'aquestes. Nosaltres, si se fan els processos adequadament, podem garantir que no passa, però de totes maneres, quan se fa habitualment, hi ha determinades normatives que hem de complir i s'ha de treure examinar. I entonces aquestes coses, el microaliment no ho fem, però el tema que són metalls pesats, anàlisis, això ho fem. Con este proyecto al final, que hem aconseguit? Estar en más o 2017, porque tampoco está en la zona d'Alacant, a partir del principi, però ara estem en tota València. Portem això, més de 660 pilots,
quasi 400, però processos de compostatge diferents. Que això que són hasta 2.000 litres en guanya, perquè una miqueta més, però 2.000 són hasta estiu 2.500 tonelades de residus compostats. O sigui que també per ser un projecte d'investigació d'un laboratori, d'una coseta de nens que són prou menudes, pues ja estem arribant a determinats volums que ja són importants, no?, per fer un projecte. Que no som nosaltres, qui fa la gent, no? Però clar, perquè sentim molt orgullosos d'esto, però tu també. Són 12.400 tonelades, implica que s'han 2.600 tones de carbono s'han d'emetre directament a l'atmòsfera. O sigui, s'estan utilitzant com a fertilitzant y el compost que nosaltres fem pot durar en el suelo, pues a voltes se mineraliza un any, 3, 50, 7 anys, ¿no? O sea, es un compost que ese carbono sabem que va a estar ahí perquè és un compost estable. Són també nutrients que cal. Nosaltres el tema del compost que aconseguim, pues bueno, estem ja hem fet aquesta tasca que portem agarrant a la gent que està fent compost, tant d'un sector del sector primari, com la ramaderia, això és l'agricultura, el sector secundari, pues la indústria, o el terciari, que són els ajuntaments, els urbans, però quan per totes aquestes coses hem agarrat mostres de tot això i tenim ara una base de dades de 450 matèries ingredients tots per utilitzar, no? Que analitzar el nitrógeno, perquè ja si sabeu de compostatge, doncs bueno, s'han de barrejar aquestes coses, però bueno, algunes coses serveixen per unes coses, altres per les altres, ja que un poquet de saber què s'ha de fer, no? Però bueno, que això, que són 450, doncs és la base de dades més important que hi ha en la península ibèrica, segur, i en el món, doncs, de les que més, no? Aquesta tasca que estem fent, diguem que ara la ciència, però que està fent com vosaltres, agarrar mostres i fent compost. També hem dit quines comarques fan determinades coses i quines comarques fan. Hoy els residus on estan, també ens ha donat per fer això. Mentira, també, que això no se pot fer més ràpid, si no la gent se ve dormirà. Es podeu interrompre quan vulgui. Tener, per exemple, la recepta de les empreses que n'hi ha, les almasares, les bodegues, pues tenen uns residus que generen, com és el Perú, com és la fulla, que són les que són, pues bueno, qualsevol que tinga una almasara, qualsevol que tinga una bodega, pues tenim receptes específiques per als seus residus. Per què? Perquè hem fet ja 60 o 70 processos d'esto, ja se'ls sabem de memòria. Jo ara vinc de contar dos d'estos de dos almasares, però hem muntat un parell de projectes d'estos, que és una cosa que tenim prou experiència en això. O sigui, tres parts al perujo, una pasta, 3 parts de fulla i una de gallina. En això ho barreges i tens un compost de categoria. Però bueno, per això per bodegues, per determinades... També tot això, que és molt bonic també, però bueno, hem fet una, que ara està molt de moda, pues hem gastat a la Compost Calculator. És una app que està en el mòbil, te la pots descargar tant per Android com per iOS, o sea, para Android como para los Apple, ¿no? Y ya está. Ahí dentro de eso te puedes descargar. Y en ahí tenim estos ingredients, els 400, no, però 250 resina, i entonces ahí pots fer-te tu les teues barreges i te diu com fer-ho, com tens la pila, és una calculadora esta cosa. Però bueno, és per això, quan estàs avorrit, pues pots jugar amb això. També estem fent un curset de lo que és mestre compostador, que ha existit una llei que t'exigís que sigues mestre compostador per poder compostar certes quantitats, per altres no. Que també és una cosa nostra, però bueno, el mestre compostador és online, ho podeu fer qualsevol, són 35 hores, i després, per fer el mestre compostador, que vindrem un dia a una o dos companys a fer una pila de compostament, i entonces ja podeu fer mestre compostador, té una part pràctica. Però bueno, totes aquestes coses que jo va parlar, pues també en el compostaje UMS, la pàgina del projecte, pues tenim ahí moltíssimes píldores de coneixement que me fa falta, que el compost està molt líquid, que està molt eso, que se me seca, pues ahí podeu buscar el per què, les raons, no? I són, diguem, són informacions que són de ciència, no són d'internet de l'aire, que hi ha coses que hi ha darrere, no? 55 píldores de coneixement només. Després, bueno, estem en les xarxes socials, estem fent fires, quan tenim una fira aquí, en el bar, pues, bueno, venim i ensenyem a la gent el compost,
hasta uns 6.000 i pico ja assistents que portem els 3 anys, no? De fires i endavant també. Llavors, últimament també que este projecte està tinguent també tant d'èxit que estem ensenyant-lo, esto que esto era en Malta, creo que era. Aquí unos que van en estado también en Bruselas enseñando. Entonces composta, este es de Salamanca, la red. O sea, digan que estén enseñando, no, ¿cómo digo eso? En La Coruña. Como digo, ostras, con este enferma eso del compost, que todo el mundo está haciendo compost, ¿no? O sea, que reportemos y además dispuestos a decir, pues mira, pues nos comenzamos a ir poquito a poquito y se van 2 tíos o un tío para aquí, vaya coche, y al que venga a hacer compost se los cría. Y entonces es el telecompost, ¿no? O sea, y entonces vas ahí, pum, y tú te vas a decir, la cual que, pues si comencemos a hacerlo, ya está. Y está criando la tensión muy puesto, ¿no? Y te dice, ostras, ¿qué está haciendo? Ostras, pues estos números, ay, ¿y qué son? Y, no sé, que en reales, o sea, no perseguir un beneficio, ¿no? Que después aquí en el tema de la materia orgánica y los bionutrientes es el gran negocio que está añadiendo últimamente en la agricultura. Pues bueno, nosotros enseñamos a la chela que no entra en ese momento. Yo creo que eso, también con una charla de compostaje comunitario también hablar de un par de cosas. Que actualmente digan que para gestionar lo que estén fent el compostatge és gestionar residus. Entonces, fins ara legalment no es podia fer. O sea, uno no podia gestionar els seus propis residus, tenia que ser declarar un gestor de residus y para ser gestor de residus tenia que poder passar una declaració d'impacte ambiental, però tingueres 200 quilos, o sea, o tingueres una masía o tingueres una planta com la de l'Entre de València, no? O sea, fores donava mateix que el compost que feres legalment te podien denunciar si algú es queixava, no? Bueno, pues aquí en València, durant aquesta època, entre un parell de lleis, la llei d'agrocompostage, que la de fa poquet, que no anem a parlar molt d'ella perquè és més destinada que són els agricultors, però que té, bueno, que ha sigut fins ara pues, en la pràctica que hem tingut, hem legislat, bueno, pues la llei ha de ser així, perquè la gent pugui fer compost sense demanar tants permisos, anem a fer una cosita més reduïda i que la gent pugui començar a fer compost i que complisca determinades coses per no contaminar, complisca determinades coses per fer les coses bé, el curset, per exemple, i ja pot fer compost, no? Tirant una mà. Bueno, eso es basada en la experiencia. Y entre también una instrucción técnica que es de obligado cumplimiento, que es eso. Si tú vuelves a hacer compost en estado de compostaje, que puedes agarrar hasta 2.600 tones de compost al año, que ya es 2.600 tones de residuos, que ya son una cantidad importante, pues bueno, es ahí una instrucción técnica, te digo con cero, y unos anexos que te digo con cefalcompost, que cosas, ¿no? Pero bueno, por eso está un pack ahí en la llei de compostatge, serà del 2022 i s'acaba de treure. I després tenim un altre marc legal aquí en València que és la llei de compostatge comunitari i domèstico i de la gestió de bioresidus, que és la llei que està acollint el que és el val circular per poder fer el compost dels residus propis que està fet, que pot tindre un establiment, per exemple, pot tindre com a màxim 20 tones de bioresidus domèstics i 10 tones d'estructural. Però no pot ser instal·lació més grans de 30 tones, que és l'adequat per al compostatge domèstic i això no? Pues bueno, amb això també hem estat assessorant a la gent del COR, d'un conveni la gestió de residus en València està ordenada en diferents territoris, pues un dels territoris que no té plantes de reciclatge, que té que portar els seus residus fora, el COR 5, que és la zona de Bellús, de Rícola, una miqueta més abans de lo que és Alcúria i tot això, quan vol dir que la Vall del Vall, la Costera. Pues ahí, diguem que aquesta gent que no té plantes d'estar portant el seu residu fora, pues ha començat en el que és, en esta ordre, estan fent el compostatge comunitari dins dels seus poblets, no? I bueno, portem això, 524 iniciatives de gent que estan per tot el món, o sigui, fent compost domèstic i ensenyant-los. Però bueno, també d'allí, pues si vegeu, en esta zona esta, que està tot ple, no? Que és el puesto on més necessitat ningú. Bueno, tira endavant. I bueno,
I ara això, tot això, com se fa, no? Pues bueno, com treballem el compost? Pues que estem parlant. Gent que ens crida, iniciatives, al final tot depèn de la gent. O sigui, realment, els nostres polítics o nosaltres com a tècnics podem fer, però al final sempre hi ha gent que fa falta que s'arremangui i comença a treballar. O sigui, per exemple, jo el que me trobo és que molta gent té moltes ganes de canviar coses i de treballar. I contínuament me trobo gent que vol fer muntatge de compost perquè vol reciclar, perquè vol que no sembla bé com estan funcionant les coses, i aquesta és la eixida que troba. Però bueno, que no ha de preocupar-se per el seu ambient, per la seva terra, per els seus aliments. Pues bueno, en això van començar en el bar, a fer ara porten més piles, però bueno, que coses que van en la pila tenia 200 i pico quilos de bioresidus. Tampoc, però bueno, això va la setmana següent en 200 i pico més, la següent no sé, va fer, però bueno, un exemple de com fer-ho, muntar-lo a la mà, feia la seva pila, el seu mateix, no? Eso vos podrá parlar més yo casi, però bueno, estoy nada. Bueno, això com tenia el estilo ja va créixer, i va créixer i de créixer, però això va ser més gran i al final se va reduir, no? Però bueno, nada. L'únic que demanava és això, mesura de temperatura, que és molt de fer. La llei ens exigís també que augmentar la temperatura que se dona el compostatge, doncs bueno, 70 graus arriba a este punt, una cosa així. 70 graus i per què busquem aquesta temperatura? Per higienitzar el material, perquè no hi ha patògens, no? I després siga segur utilitzar-ho. Pues bueno, ells mesuren la temperatura, la tecnologia és prou robusta, aquesta tecnologia de compostatge, perquè no fa falta aparatos molt complicats, això només se pot controlar, no? Fa les lliganes de treballar. I bueno, fem després aquestes gràfiques, tenim un per procés com anar, totalment, que estan de 70 graus, pues quasi un mes, pues això està higienitzat, o sigui, i no viu ni males herbes, ni viuen patògens, ni res. Un producte que te pots menjar que no te fa mal. No t'alimentaria, però tampoc te fa mal. Bueno, per exemple, això va un altre exemple. O sigui, quan volem, ara és un moment, parles una miqueta en general, i ara és un moment que me pareu i si pregunteu tot el que siga, perquè són exemples molt pràctics, i si no estic xerrant jo no vull tampoc, no? Si jo vull que es moure una miqueta, pues com se fan les coses. Us vas ensenyar un altre tipus de mecanisme que estan portant en la xaneta nostra, que vinc ara d'allí, no? I això, pues allí és l'Ajuntament el que ha vingut passar, diguem, a gestionar els seus propis residus. Per què? Perquè la xaneta està de la planta de Onda, quasi n'hi ha 80 quilòmetres de portar. Entonces, el fem que genera la xaneta s'anava a Onda para poder gestionarlo, con lo cual el transporte era una animalada. No sé si eran 12.000, 13.000, 15.000 euros al año. El alcalde va pensar, pues esos 12.000, 15.000 euros al año se pague al Uber, el pobre, y una persona treballa todos esos días ahí. Y es lo que han pensado. Tienen el camionet, tienen aquí de compósteres, una altra manera, este son que se treballan ahí, pues bueno. I ahí portem, ahí estem fent una altra cosa, ahí estem fent replega de la gent, no ho explico, tenim diferents piles de compostatge que anem a fer cada 3 o 4 mesos, montem una i fem el seguiment d'aquesta pila. I estem acompanyant-los a l'Ajuntament per que treguin un producte també bo, però ho fan els treballadors, no ho fa com aquí en el banc, ho fan una associació. I us explico alguna cosa. Sí. I una pregunta, que en la vostra experiència, què és millor? Fer-ho així en una pila en terra o en composteres com està dins la xaneta? Pues en pila. Claro, a més el tamany importa en això del compost. És una cosa que, diguem, són els microorganismes que han de fer la transformació. Els microorganismes són molt sensibles a lo que és la temperatura exterior i el que és la falta de la humitat, o sigui que tenen les condicions molt controlades, ¿no? Para poder funcionar i treballar. Si tu tens una pila molt menudeta, pues això s'excela, no pot aguantar la humitat, s'evapora l'aigua que n'hi ha. Entonces fan falta piles de metro y pico, metro y mig, metro 80, 2 o 3 metros de ample. Cuando eso tienes una pila así que está a altura más o menos, y en el centre es donde se dona bé el procés de fermentació. Realment les vores pues, ja tens una mitat adequada o les s'excela més pronto. Entonces per això ho voltegem també, perquè tot el material al final passa per el centre, que és on està el resto, diguem, on estan allí la bateria funcionant. La compostera se pot donar, però també te fa falta una compostera mínima, perquè si no
se pela muy pronto, ¿no? También yo también los composteros también dirían que es compostaje a baja temperatura, que también es una otra manera, o sea, no te falta que te puches hasta 70 grados, pero seguramente lo que está funcionando se pucha hasta 50, 60, pero bueno, antes expliqué cómo es el efecto aquí, y también ese composter que he visto antes, se fiquen a 70-80 grados también, lo que pasa que és més fàcil fer-ho d'una altra manera. I a l'aire lliure o a cobert? El què? A l'aire lliure, les composteres? A l'aire lliure estan allí. Si mira la... No sé, què és millor? Què és millor? O a cobert? I aquí estan tapades, no? Per exemple, tu vols fermentar ahí. Aleshores, si ahí està pegant el sol, pues ahí, diguem, el casca, el seca. No és el millor, tampoc si està tapat, doncs aquí estan tancades, però si està tapat, doncs millor. Si és una pila més gran, és que aquí se veu la pila, per exemple. Perquè el que fem és, primer muntem ahí per fer una còpia un poquet a poquet i que no faci mal olor, i se queda ventilat, i quan ja les tenim totes plenes, fer lo que és la pila gran. Però bueno, que així el que aconseguim és que no se nos publisca, que és el que no. Però no en una nave, no? No, mira, eso es una solera en Miguel del Monte, ya está. Nosaltres ho fem en terra, no en solera. Sí, claro. No sé, m'han que la solera no és el millor. No, millor. La terra sempre té microorganismes que van a pujar a la pila i van a intercanviar. I aleshores, si ese fertilitzant ha d'anar a la terra, pues lo millor és que quan antes comencen a entrar els microorganismes que han d'estar en la terra, és molt millor. Eso es una teoría, no, eso es la realidad. El que pasa que hay un tren con lo que es la normativa de medio ambiente y lo que son los lixiviats y lo que es la contaminación. Que si tú siempre haces eso, pues ya el lixiviat que pueden percolar y arribar a las aigües, no va a ser en nuestro caso, pero la llei diu que té que penalitzar. I determinades quantitats s'ha de penalitzar. Lo que estem parlant és quan són les coses menudes de el compostaje comunitari o el que és el compostaje comunitario o el compostaje menudet. Lo único que existe en el norte es que vas cambiando de puesto, con lo cual no contamines siempre en el mateix puesto. Si tú te sentas regal, pero hoy este año fas aquí, l'any que ve ho fas aquí, l'any que ve ho fas aquí i l'any que ve aquí. Aleshores, a quart any, la matèria orgànica que pugui estar que has contaminat ahí, pues ella no està, i dones temps a la terra que regenere. Perquè el problema dels residus també no són els residus en si, sinó la seva acumulació. Però són en metres pesats o... No tenen per què, no té per què. En principi, el que t'estan reclamant de contaminació són no metres pesats, que també pot tindre, però el que normalment gastem per compostatge no són tindre metres pesats, perquè són aliments que estem ficant-se nosaltres en la boca, no? El problema de metres pesats venen quan gastes lodos, de depuradora, quan gastes estiércoles que són molt intensius, que penso que menys els animals porten molt de zinc i molt de cobre per evitar que fiquen malalties, o sea, són antifúngicos, entonces para que no se fiquen malalts, els piensos van supercarregats de zinc i de cobre i això s'ho mengen els animals i després apareixen un estiércol i apareixen un metal pesat i apareixen l'aigua, però bueno, això no és habitual. Mira, si té glifosato, no? Si estàs tirant glifosato. Bueno, hi ha fonts, no?, que se mengen el glifosato. Sí, eso el glifosato se acabará, o sea, es que la natura es una animada. Ja en microorganismes està menjant de plàstic, ja, o sea, s'estem buscant a veure com fer-ho més eficient, però ja, o sea, tecnologia n'hi ha. El problema de la contaminació no és que no se pugui fer, sinó que fa falta voluntat. I la voluntat va darrere de l'espectacle, i ja està. O sea, és que manen, no tenen la voluntat i hem d'espetar. Hasta que la tinguem, ja està. Bueno, ja està. Pues eso, digamos, una altra manera de hacerlo, pues bueno, ahí, por ejemplo, para el porta a porta, perquè para una decisión municipal, hem de reciclar, i ficar en tots els puestos, no? Els xiquets de l'escola, pues bueno, una campanya de moviment ciutadà, pues bueno, ahí són 400 i pico famílies en el poble este, pues a la primera van a començar 10, ara ja són 50, no sé, poquet a poquet, no, 50 jo crec que ja són més. Pero bueno, igual la idea de esta legislatura del municipio, de esta mateixa alcalde, es que acaben los contenedors y que tot el món ho faci. O sea, van a començar un poquet a poquet, igual esta legislatura van a hacer tot.
tota la reciclatge de matèria orgànica. Per això també ens han cridat i vam dir, oye, conforme estem fent, no estem fent, no, perquè no podríem. No, pues anem a estudiar com se pot fer molt millor, no? Se replega, se porta en un camionet, que no va ser, se molt artesà, tot. Ahí la recogida la fa el mateix treballador i no li fa falta ser gestor de residus. No, que per la llei no li fa falta. No, no és domèstic. És domèstic i no arriba a ser... Es un treballador, es que el responsable, legalmente el responsable de replegar els residus urbans és l'Ajuntament. És l'Ajuntament. O sea, I dona igual que no sigui una empresa. Claro, i no sé un comandant d'empresa o un treballador seu. Normalment aquí el que fa és pagarem a empreses que gestionen residus i ens donen ese servei, però també com a Ajuntament pues pagar algú i després, clar, és que tindre un puesto pots gestionar això, però si no arribes, si hasta ara havia de ser el gestor, però ara mateix ja no fa falta. I el domèstic, com este llei, pues tampoc, però és que... Clar, no fa falta la llei. Has de tindre, declarar el puesto que ho fas, has de tindre determinades coses, perquè no fa falta ser gestor. Va, tira endavant. I sabem quin és el percentatge de residu orgànic sobre el residu ordinari, o el total de normal? El percentatge, pues entre el 40 i el 60, depèn de puestos. Però vamos en la, sí, el 40% del pes de fernes orgànica. És per mi un dels grans errors que ha comès Espanya en qüestió de gestió de residus, que s'han anat a reciclar el que és vidre, plàstic, cartó, perquè tenia un preu, no? I havien d'haver anat a fer l'orgànica perquè el que més se genera és que al nostre sol li fa falta la matèria orgànica. O sigui, és una cosa... I a més, està superdemostrat, tenim els tècnics, tenim superdemostrat que si s'utilitza matèria orgànica, la resta se neteja soles. O sigui, són molt fàcils separar, que hi ha màquines que separen plàstic de tot. Això no és. Però en canvi l'orgànica lo munta tot i al final tot vertedero perquè és impossible separar. Doncs si haguem pegat molta canya de fa 20 anys en lloc de separar vidres, separar l'orgànica, d'on havia les gallines, Nosotros lo que hemos observado también es que cuando una persona separa la orgánica, el resto se separa también. Es muy raro que una persona esté separando la orgánica y no separe el vidrio, el papel y todo eso. Porque ve de serie, ¿no? Sí, ya ve de serie. Y lo último es una orgánica, pues va a hacer que sería hacer los antepasos. I la orgànica també s'ha ficat l'últim perquè era el que més, por lo més brut, diguem, no? O sea, i ningú volia clavar-se, no tenia el preu, és el que costa, bueno, per mi és un error estratègic dels nostres polítics, però bueno, perquè és que jo fa 30 anys que estic dient que la matèria orgànica s'ha de tornar a la terra, estem treballant en agricultura ecològica tota la vida, entonces era una cosa de dir, la carestia que tenim i tot, cremant-lo i no sé què, pot ser. Bueno, això com ho fan ja, pues artesania, bolses de fem o compostables, bolses de plàstic o compostables. Pues bueno, els compostables en un puesto com este no tenim suficient temperatura de indústria, en un compostatge industrial com que fan en grans instal·lacions, ahí sí que se les fa les bolses de compostable, no? En les que estem piletes que fem nosaltres realment no arriben a degradar-se ben bé. O sigui, si té molt de percentatge, al final ens traguem bolses compostables, això, pues bueno, que castiguem a la gent per tirar bolsa de plàstic, però no, al final les obrim totes i ja està. Bueno, se munta la pila, se fica estructurant, més o menys les proporcions que fa falta per després. El que estem buscant en aquestes piles és que el que és l'humit, que estigui aïllejat el que estem fent, per la qual ni fa mal olor, ni podrit, ni res, ahí està començant a fermentar. Però bueno, això està gran. Bueno, el primer referent, tots els flancs que fets, el fa un tractor i fa una pila. Quan té una pila no la replega. Quan tenim 3 o 4 voltes que fem els plans, quan muntem una pila ja comencem a mesurar la temperatura. O sigui, realment, el primer fred de les piles està quasi 2 mesos o 3 que està separat. No s'ha muntat una pila, està allà i se cansa. Rebem aigua i comencen a fermentar, però no ha començat el procés de compostatge, fins que s'untem tot. Que en esa pila que s'untem hi ha fer que té un dia i hi ha fer que té un mes i mig, no? Però tampoc passa res. Al final tampoc estem en una productivitat, sinó després este residu continuant això. Continuant això, la temperatura, fent el seguiment, pues bueno, 70 graus, 60, este té menys canya, no? Bueno, però se va higienitzant i són compro, pues, ese tema en 90 dies, en 3 mesos,
pues guanyar munta i baixa, ja vol dir que ja ho precisa, però ja està tot el procés higiènic. I tenim ahí una pila de compost que n'hi havia que triar, que encara hi ha restos de coses que no s'han desfet, pues bueno, això se neteja i se pot gastar en els jardins, en l'agricultura. Però bueno, por lo menos l'objectiu del Ajuntament era que esos bienes que están pagando una empresa externa, que es quedar más pobre. Eso está conseguido. ¿Terminaba también eso? Claro, pues claro. Claro, en diciembre siempre en 2 o 3 cambios al día, cada día no a la semana, pues a lo mejor va uno cada semana, ahora no gastan prácticamente res, a nivel que son pocos. ¿Y ese compost lo viene en el poble? Sí. Pasa que ahora que el otro día que va a pasar, que van a aplicar un puesto, pues en algún puesto de renuncia que van a posar, ya veis si pues algún no sé, porque claro, eso es el coste de desfer, o va a ser una crosta de músculo, ¿no? De región, ¿no? Pues bueno, pues eso, les dicen, no, que se tiran aquí, no sé qué, para xiquets, eso no, es roïr, desfer, ¿no? No sé, ya, hem de fer també didàctica a la gent, perquè se van queixar a l'Ajuntament que estan tirant compost d'això, per què? Perquè no se va criar l'arbre, i algun xiquet va arribar, i estem tirant fent els xapis dels xiquets, que no passa res, realment. En tot el procés, però bueno, encara ho podem fer millor, climat una mica millor, que no es veig res i ja està. Però bueno, que són coses que també m'ho fa falta, o una crosta d'algo, o un trosset d'os, no s'algo roïn, no passa res, és una cosa que eso es natural, ¿no? Eso es una colilla. Exactament, una colilla mejorada de gos. Si pegues una volta per així per el bosc, està tot ple d'ossos i de closques de mejillons i... Recordo la vegada que vingueren d'un col·legi i mos diuen això que està ple de closques, i això, tu no saps que fa 2000 anys així arribava al mar? I la veritat és que a 4 dies això se desfà. Sí, bueno, que en mi compost no se desfà. Pues es de compost sencillo. Bueno, pues aquí un altre exemple de col·laboració municipal de la cooperativa, ¿no? Aquí es, digamos, que l'Ajuntament de Iàtova, Arnald de Bunyol, casi digamos que ya después Iàtova es un poblet y después ya comienza, Iàtova hasta Requena no n'hi ha res. O sea, es Iàtova, pero son bosques, ¿no? De pins y eso, pues bueno. Digamos que vaya, es una llei també que se produeix cremar en els pobres, en els camps, a 500 metres d'un nucli forestal. Pues bueno, aquí ja tots els agricultors del poble estan rodejats per 500 metres pràcticament. Entonces le traen un día a l'alcalde que no m'ho deixen cremar, que no m'ho deixen cremar. Bueno, no m'ho deixen cremar, pues claro, ara a veure què podem fer. Se van entrar que estan fent compost. Bueno, un projecte d'investigació. No sé quants milers d'euros, pues a fer pellet en la llenya, pues bueno, un projecte d'investigació per provar a veure si és rentable. No és rentable fer pellet. I què fem amb tota aquesta astilla que hem triturat els camps de la gent? Pues anem a veure si compost, però el compost no... Pues això, per fer compost en això. Pues a fer compost tenim a fer una planta, pues van hormiga en un puesto, tot en plan... No sé, en els diners d'aquest projecte d'investigació. Seria rentable fer una planta de compost en un sol així per fertilitzar orgànicament als pobres, als camps del poble? Pues anem a provar-ho. Y ya vienes en Europa que no tienes eso. Eso si tenéis una idea, pues se puede mirar. Pues la planta de compost, el compost de alperujo, aquí el alperujo es una pasta que, lo que han visto antes también, que de la rolima una gota de oxidolín, pues lo que queda, ¿no? Pues el compost de alperujo, el estiércol, la astilla, pues bueno, diferentes piles, ¿no? La cooperativa que tiene el alperujo, con el ayuntamiento que tiene la astilla y donde se vaya a esos agricultores. Planta de compostaje y la gestionar, ¿no? Un altre exemple, bueno, mira, en València també, el pare de Marilla, etcètera, comencen que fem totes aquestes coses que anem triturant, tota la bugambilla, pues se pot compostar. Clar, són només, ahí no pot entrar un fer, no? Pues clar, són compost de baixa temperatura, per què? Perquè només és la xespa, entonces té molt de carbon, no té estiércol, no té nitrógeno, no li costa molt. Són processos més llargs, però bueno, en lloc de que ahí no sé què fer, que se comportava que no se de plàstic hasta la sopa de plata, pues ara cada parque
están fent la pila, tindre su propia pileta de compost y ya no se, por lo menos no se va en caminos, están fent allí, ¿no? Els treballadores saben qué es. En Malí ya están fent-lo, en el Parque Central y comencen en el Parque de Tuya, en diferents tramos. No sé, és la competencia, formant-los a ells i tot. Ja, més endavant, en Bequís, se'n recordeu de l'incendi que van veure l'any passat? Sí. No? Pues una altra volta això. Com crec que mirem un bosque cremat, no? En un bosque cremat hi ha moltíssims estudis de com se regenera un bosque cremat, de com que s'ha de fer, què construcció s'ha de fer. Però en canvi el Monticello també està a veure els projectes, Sí. Passa que al final no m'han anat allà a fer més proves, però bueno, no sé. M'ha perdut, no sé què has dit. L'incendi de Regís també se va cremar a Monticello. Ah, sí. Y entonces esta experiencia que vais a comentar, pues, de regenerar Regís, también habiendo andado a Monticello, también hacer allí unas parceletes. Pero bueno, que al final no van a Monticello va ser l'últim any. En Monticello pues, se pueden también dar. Regís va ser l'any passat. Claro, pues eso, podrían andar a Monticello, no sé. Igual... O sea, que tenim una raó més. Sí, que igual a... Por eso cuando me ha dicho de Monticello, digo, ostras, a lo mejor era eso. Pues no va a ser segur que no. Sí. És veritat. Segur que és de més. És de més, poc més. Bueno, pues eso se va a cremar el campo, no pasa nada. Se va a cremar el campo, bueno, digamos lo que es en el bosque, pues no se ya han estudiado cómo se ha pero también en los terrenos agrícolas no llegan. Pero bueno, anem a utilitzar el compost nostre, diferents composts, el titular de la llenya dels pins estos que s'han cremat, a veure si com se regeneren els sols en agrícola. No? I després, pues, bueno, quan dir que es feien coses menudetes i no gran, pues també això va ser que les cooperatives, la necessitat de les cooperatives, la Diputació, l'Ajuntament, o sigui, fa 2 anys que van veure, o sigui, antes de la pandèmia va haver una tormenta que va en la zona de Tarragona, bueno, donde feien el compost, el compost, por también el orgullo de estas cooperativas del Maestrat se va a negar de agua, entonces no podía importarlo, entonces tenían que parar la campaña. Entonces me va a decir también, vosotros podéis compostar al Perú, que estén piles de nueces y no sé qué, pero bueno, nos quedan 3 millones de kilos, pero bueno, que no ahora, si nos tenemos un puesto para compostar, nosotros compostemos, ¿no? Y nos van a iniciar una planta abandonada que tenía la Diputación, y van a crear lo que es el piloto de compostaje local de escala media. Esos cooperatives, 3 millones de kilos de alperujo, maquinaria, tractores, no sé, maquinaria, ya no es la pala, ya no es como aquí, son piles de 50-60 metros, ¿vale? Descarregan camiones en mañetes, eso es un alperujo, pero bueno, tot al camp dels propis socis, no? Era el nostre objectiu. Bueno, ja està fet. Una cosa que s'anava tortosa, pues al final arriben... La matèria orgànica, creo que jo vull que estigui a la terra, està arribant. ¿no? Pues bueno, projecte d'investigació també. O sea, realment hi ha que buscar-li la història, però es fa. I tot això per què? Pues bueno, perquè som ja 8 milions de persones. I per la pràctica que estem portant aquests últims anys, se perden 25 a 40.000 milions de tones de terra fèrtil. Això és el que parlàvem al principi de que se costa milions d'anys de fer-se, pues estem perdent-lo cada any a aquests milions de tones. I això que són més. Estem perdent això que és la fertilitat de la terra, però que ens queda és això, és terreno que no dona de menjar. I per això hi ha que ficar-se. I endavant, pues això també. Bueno, són diferents coses, això són diferents piles, diferents tecnologia n'hi ha. Saben com fer-ho. Però bueno, y lo que estem donant compte és això, que anant nosaltres a puestos, començant això, la matèria orgànica, lo parlaves antes, que és com una palanca que maneja coses. O sea, que tu arribes i el que te crida és perquè no sé què, però bueno, vol fer compost, però se'n dona compte que això, se'n dona compte que hi ha que ficar-lo a la terra, comencem a parlar d'una altra manera, ostres, doncs, i ho integren dins de la seva pràctica, però estan fent de tontos tant, pues igual sí. Es que están pagando no sé cuántos miles de euros para que se aporten esto que era un residuo, ¿no? No son residuos, es una cosa que puedes aprovechar. Claro, fa falta treball, fa falta invertir en determinada tecnologia, en la màquina. Fa falta que algú com jo vagi a dir que me tingues por, tira endavant, que això m'ha passat a mi ja. És que quan t'has equivocat aquí, jo m'he equivocat antes. No sé ese tipo de cosas. Yo que sé, yo creo que ya está. Sí. Eso con molta gent, al final, és el que estava parlant, que jo no soc
son unos altres que eso, però bueno, són el que parlàvem abans, 200 i pico pilons que portem, 250 persones o ocupacions o gent, cooperatives que vol fer, no sé, no podem venir, cada volta som més, ja està. ¿Vale? Y como eso, como sí. Perdón, en el ejemplo que has puesto de la educación en Castellón, esos campos, esos olivos donde se echaba el compost, Sí. Se está, o sea, ¿no son producto ecológico? En este compost se puede tirar el ecológico y se puede, pero vamos, están gastando seguros en ecológico. Eso, realmente ese campo era el almendro, creo. Y ese campo ecológico, pues ahora mismo no me acuerdo. Pero o sea, ecológico no, ¿ha habido alguna diferencia en el consumo de fertilizantes o tal, habiendo echado compost que habiendo echado? No, eso los efectos, tú estabas preguntando del efecto sobre el fruto de utilizar una cosa u otra, ¿no? Sí. Son ensayos que ese tipo de ensayos cuestan mucho de hacer. O sea, realmente, mientras vas aplicando la materia orgánica a la tierra, hasta que ella tiene un efecto positivo sobre los árboles, a lo mejor pasan 3 o 4 años. Pero realmente se están haciendo pruebas, se han visto que no, en el suelo no hay efectos negativos de utilizar estas cosas y entonces, pues bueno, pero nos están mirando, nosotros no nos hemos dedicado a mirar el rendimiento que tiene utilizar este compost. Hemos empezado este año con la estación experimental agraria de Villarreal, con almendro y con nogal, que hemos aplicado este compost, pero vamos a estar 3 o 4 años mirando el suelo y mirando los frutos a ver si hay alguna diferencia. Y también en Yuchel, por ejemplo, hemos estado haciendo con los frutales que tienen allí, pero han empezado con un par de frutales de Batarroba, empezaron una planta nice, algo de verdura, y en Elche, pues en verano. Y en las estaciones experimentales estamos mirando a ver el efecto que tiene utilizar estos compost en el suelo, pero porque por otros tipos de investigar, pero eso ya está súper demostrado, que la materia orgánica funciona, ¿no? ¿Y no hay ninguna empresa que se haya interesado por conseguir ese compost para comercializar? Actualmente estamos igual llevándolo, se comercializa como es el proyecto de investigación lo que estamos haciendo. Realmente el que te encarga de hacerlo es el que lo quiere. Por ahora no estamos vendiendo y nosotros como empresa, universidad no vendemos, tampoco no podemos vender. Pero sí que hay gente que después, una vez empiezan ellos, puede venderlo. Hay unos chicos que tienen un vivero, hacen planta ornamental y tienen un vivero y tienen un garden en Alcocebre, justo ahí en Castellón, por entre Oropesa, Peníscola, porque hay muchos chavales, digamos, que les compran las plantas y ellos están haciendo compost y el humus que sacan, o sea, trituran todo lo que es el resto de poda de sus clientes, todo eso lo hacen un mulch, o sea, no un compost, hacen un compost y después lo meten en sus propias plantas. O sea que realmente sí que lo utilizan, es una empresa que lo gasta. Y después yo tengo a gente que le vendo Penior, por ejemplo, le vendo el compost que hago en la planta, no se lo vendo, o sea, le paga lo que es el transporte, porque no puedo vendérselo, pero sí que se está gastando, estoy interesado. Hay una empresa de ecológico en Castellón que también hace lo mismo, que pago el transporte y me lo quito de encima, pero no es la manera, vamos, que... Esto dice lo que parece que al final la solución va a ser mejor que tenga un valor ese compost, que se genere. Ahí empezará a ser interesante que todo el mundo empiece a compostar más todavía. No, mira, me ha faltado ponerte cuando he dicho que la mala suerte de las guerras estas que nos han puesto en el mercado es porque nosotros aquí aún estamos planteando estas cosas, ¿no? Pero en Andalucía una almazara ya se monta una almazara y al lado tiene la playa de compostaje. Pues bueno, ese compost que están generando allí, en Almería, en la zona de los aguacates que están plantándose, digamos en la agricultura un poco más intensiva, está pagándose a 35, 40 euros la tonelada. En la puerta del compostero, después el transporte aparte. O sea, yo estoy vendiendo el compost más o menos a 25 euros, así, el transporte, pues bueno, lo que cuesta. O sea, realmente que hay un mercado. Aquí no estamos acostumbrados a gastar ese tipo, porque tenemos una horticultura tan intensiva que pida ese tipo. O sea, que se han dado cuenta que o tiran el compost o se les va el dinero con fertilización química, ¿no? Claro. O sea, que hace falta a las plantas les gusta la materia orgánica, les gustan los ácidos únicos y fúlbicos que tiene. O sea, una tonelada de compost que se está vendiendo 35 o 40 euros por ahí, si separamos los nutrientes que tiene, pues tiene un valor entre 100 y 175 euros la tonelada. Si lo compraras en la tienda, pues, los únicos, el hierro, los quelatos, todo eso, y los microorganismos que después estás ofreciendo.
No sé, sí que hay mercado, vamos para bueno, no en nuestro caso, ¿no? Cuando preguntéis, coged el micrófono y así queda grabado luego para las... Ahí hay un micrófono, cuando lo pasáis. ¿Alguna pregunta más? ¿Pasáis el micrófono? Y así queda registrada la pregunta también. No, era en relació a... Has nomenat el cor, sí. I això que és en alguna zona determinada és un tipus... No sé, és que m'està portant un company meu, entonces no me'n recordo jo exactament dels pobles, però sí, hi ha una zona de, per exemple, Carriles, Bellús... Sí, la zona és opera, jo pensava que això era per tota la comunitat valenciana o no. No, el cor, claro, el cor està... És que són? Hi ha diferents cors. O sea, está, por ejemplo, en Valencia tenim l'Entre, que és la de la ciutat de València. Diguem que aquí el que m'està treballant a mi en Llàtova, per exemple, és el cor, el consorci número 5, no, el 3, no, el 5, el València Interior, en Castelló tinc el cor número 1. O sea, diguem que són repartits de la comunitat en diferents consorcis de gestió de residus. Gràcies. Ens ha quedat molt especial. ¿Pots explicar un poc més el càstig de Bertís? Tinc un interès personal. Sí. ¿Has dit algo a partir de Nissan i de Bertís? Però abans, si era un projecte que estava abans i que després no, claro, no t'entens. Ahir la que va començar en Besí se va cremar en aquest estiu, no l'estiu passat. Aleshores, a principi d'any van fer una aplicació del compost que hem generat en les plantes que tenim. Del compost que se genera en la fina. Digamos que se va a plantejar también una manera de recolzar a los agricultores, a la cooperativa que está allí, es de cómo van a regenerar estos oliveres, estos campos d'armeler. Entonces digo, bueno, nosotros els arbres ja veurem com ho podem regenerar, però que és la terra podem aplicar el compost i el compost diuen tots els investigadors, les investigacions que ajuden a la terra a funcionar, les plantes a funcionar. Entonces, anem a fer un assaig d'utilitzar el compost nostre, el compost d'un altre puesto, unes sembres de llavors, per exemple, no? Llavors d'estes silvestres i llavors cultivades. S'ha fet determinades parcel·les, s'ha fet assajos d'aquestes pràctiques, no? I el que estem fent és fer un seguiment del suelo com evoluciona. Però la tema que utilitzeu no té res a veure en la resta del incendi. Vale, una cosa. Sí, els arbres cremats o la resta... Sí, hi ha una de les sinergies que estem gastant com a acolxat és quan s'estan portant els arbres tota la llenya que és menudeta, la tritura ni la deixen les cunetes, no? Per la qual això posa també el camp que va frenant l'aigua, contra l'erosió, però bueno, ahí està. Normalment és on netegen els arbres per endur-se-los, és en les cunetes al costat dels camins, ahí hi ha munts de poda triturada, de fusta cremada triturada. I això ho hem gastat, hem enganxat uns quants en un remolc o dos remolcs i hem escampat en una parcel·leta per veure si també seria una solució. Si aquesta fusta, en lloc d'anar-se'n a un altre lloc per vendre-la com a fusta cremada, doncs potser, ja que s'ha creat aquí, la triturem i la generem perquè guarden. A veure si té un efecte, no se pot gastar. Però vamos, en principi no estem utilitzant fusta, sinó residus. I en Bertís això, per exemple, és una miqueta de... N'hi ha que fer alguna cosa, no? I a veure què podem fer. És una manera de recolzar-los a ells. Una pregunta, ¿a una arriba el compost de Entre? ¿El compost de Entre, una arriba? Sí. Buah. ¿Y qué cualidad de compost de Entre? Pues bueno, l'Entre porta uns anys fent-lo, intentant fer-lo molt millor. Jo ja tinc notícies de que està traient compost sense impropis pràcticament. M'imagino que el problema que té l'Entre és això, que la matèria orgànica que hi arriba està molt contaminada, té molts impropis, molts de plàstic, molt de vidre, molt de metal. Aleshores el compost que es trauen no tenia les condicions molt adequades per poder utilitzar-se.
Però això jo tinc constància que fa 4 o 5 anys cada vegada estan fent el millor i han instal·lat tecnologia per poder trobar el millor. Després, ara tenen com 2 línies, una que és la que se fa compost, que se fa quasi per el vertedero, i compost que ja està, té una qualitat que està utilitzant en l'agricultura. Però bueno, el problema és això del compost que si no fas una bona separació del fem, el que arriba a l'entre no pot fer un compost de qualitat, sempre va tenir molt de plàstic, molt de procés. Doncs el que hem de fer és intentar convèncer a que generem residus de separar. I això és el que està fallant en el que hem de fer el compost. I això, i el l'EPT està d'això. Jo tinc constància de que hi ha un compost de qualitat i un altre que es gasta quasi per anar a vertedero. Per què? Perquè té molt impropi. És que l'únic que se fan en compost per reduir el volum, perquè això ho podríem veure també, que la matèria orgànica, si tu portes directament a vertedero, a banda que està contaminant després el vertedero, va estar fermentant allí, doncs si fas primer un compostatge, transportes molt menys. La mitad o un 40% de lo que te está cortando. Y después está una materia orgánica estabilizada que ya no creará problemas en un vertedero a posteriori. Eso todos los técnicos, es una miqueta de repensar una miqueta que si lo haguera repensado fa 20 anys encara tindria un vertedero per poder tirar el fem. Cada vez actualment és com matar a tots, perquè anava tot, per lo més barat que s'agarrava i portava per una terrada. Però no hi ha que fer determinades coses. Entonces la empresa sí que a lo mejor está comercializando ese compost. Comercializando. Yo no sé si está intentando leer, pero yo tengo alguna cosa, si algún agricultor que le han vendido compost que está bien, de cualidad. Así que algo podrá vender. Claro, es una empresa mis pública con mis privada también. Entonces sí, trabajo ahí, pero vamos, que el seu negoci no es traure compost, el seu negoci és la gestió, ja cobra per la gestió. Entonces, si trago el compost, bé, si no, lo que li toca es pagar el vertedero, que entonces guanya menos, té menos beneficis. Però bueno, el mestre la pot millor, perquè també actualment ja la llei que acaba d'entrar, que la tona de residus que tu com a ajuntament, com a consorci, entres al vertedero són 30 euros la tonelada. Cada volta van intentar portar menos toneladas a los vertederos y crear reciclaje, o sea, evitar que los residuos arriben a las plantas. Y, por ejemplo, lo que es el compostaje se considera como una técnica de prevención de gestión de residuos. No es considerada gestión de residuos, sino es prevención de la generación. O sea, no se genera un residuo cuando se composta, sino se está prevenir que esos residuos es una cosa que se torna a introduir en el mercado, con lo cual ja t'estalvies per l'altre puesto, el de les ajuntaments s'estalvien, tots fills guanyant, és una de les coses que tots fills guanyant, no? Sense parar bé, boníssim. I això jo compost, però bueno, jo no m'agrada el compost que fa gent. Menos mal que fan. No, la veritat és això, la veritat és que moltes vegades dius, nosaltres mateixos a vegades pensem, bueno, no ho estem fent perfecte, però millor que no fer res és. Sí, es que la base. Y perfecto no se puede, porque no son las condiciones, no son necesarias para hacer el compost lo mejor posible. Les herramientas que tenim, pues, fem el que se pot, que és prou. Molt bé, doncs Vicent, moltíssimes gràcies per la teua xerrada, que la veritat, jo ja t'he sentit diverses vegades i cada vegada m'agrada més sentir-te. Sempre tens una visió molt xula. I ahí entra una mica també, seguint la cosa que acaba de dir Vicent, no? Una cosa és la tècnica, com millorem, com fem millor la gestió, tot això, però ara el primer que ens fa falta és rebre els restes orgànics nets, sense impropis. I ahí és on estem treballant nosaltres. Nosaltres, que és el que vos anem a comentar ara, hem fet, anem a parar a cimenteig, a fer el que fume, jo crec que ja fumen pocs, per sort, però encara queda algun que fuma. El nostre camí ha anat des del principi, recorda que estàvem molt centrats en el compost, no? El compost. I ara vos mostrarem una foto de la primera vegada que tinguérem compost, que se quedaren flipant, no? Direm, ostres, era què? I se donen en compte que el nostre objectiu no era fer compost.
el compost era una eina per a fer el que volíem fer, que és la formació ambiental, que és el que us anem a mostrar que hem fet al llarg de l'any. Aleshores, jo vos proposo que parem 5-10 minutets, fem un cafè, un te, un cigarret, gin tònics no en tenim, vale? I ara en 10 minutets continuem si vos pareix. Vale?